Plou tant que us vull veure casats. I després, tan de pressa com pugueu, aneu al llit. El son ha apaivagat tot el sarau. No hi ha soroll al palau. Tret dels roncs que ventres plens de l'esplèndida festa del casament fan ressonar més fort. El casament ha portat la núvia al llit, on per la pèrdua de la virginitat s'hi està formant un nen. La determinació dels cavallers de Tir i una brisa de bona fortuna va fer que les seves naus fessin rumb cap a Pentàpolis, on finalment es retrobarien amb Pèricles. Senyor, el vostre enemic, Antíoc, és mort. Tots aquells que amb els ulls adoraven tant el tiraven a enderrocar-lo amb les seves pròpies mans. És el moment de tornar i recuperar el seu tron legítim. Aquestes notícies arriben a Pentàpolis i alegren molt la gent. El nostre presumpte hereu serà rei, qui s'ho podria pensar mai? El bon Simònides entrega a Pèricles el seu propi fermall i amb ulls plorosos els diu adéu. En fi, d'aquí se n'haurà d'anar a Tir. La seva reina, que espera un infant, vol marxar amb ell, qui s'hi pot oposar? Ella s'endú l'iconi de la vida i cap a mar. El seu vaixell trondolla damunt les zones de Neptú. La quilla ja ha partit la meitat del seu camí d'onades, però l'humor de la fortuna ha tornat a murar. L'horrible vent del nord desencadena una tempesta tal que com una que es capbussa per mantenir-se viu, així la nau s'enfonsa i surt de l'aigua. Taïsa xisca i la seva por, li fa venir els dolors de part. Que imagini la vostra fantasia aquesta nau i damunt la coberta, Pèricles sacsejat per les onades. Licònida! Com està la meva reina? Licònida! Licònida! Licònida, què passa? Senyor, aquí teniu aquesta criatura. Massa petita per un lloc així. Si en tengués res, voldria morir. Igual que jo. Poseu-vos sobre els braços aquesta part de vostra reina morta. Què dius? Què dius, Licònida? Paciència, senyor, i no jugueu la tempesta. Això és tot el que queda viu de vostra reina. Una petita filla. Així que per ella, sigueu valent i consoleu-vos. Déus, per què ens
penseu estimar els vostres bons regals si ens els arrabasseu immediatament? Paciència, senyor! I penseu en l'infant! Doncs que la teva vida sigui dolça, perquè mai no hi ha hagut un naixement trasbalsat com el teu. Que els teus camins siguin gentils i reposats, perquè la teva vinguda al món és la més aspra de totes les dels fills d'un home.